Els gossonautes hem vingut a la inauguració d'una nova acadèmia que tindrem a Mataró, molt a prop de Barcelona, i que és un centre internacionalment molt interessant perquè hi venen alumnes de tot arreu per estudiar una especialitat de perruqueria molt concreta, que és l'enfocada a les nostres mascotes, sobretot als gossos, evidentment. Estem amb l'Àlex Artero, ell és codirector d'aquesta Artero International Academy. Vull que ens la presentis tu mateix. Doncs pues sí, pues mira, avui, avui obre les portes el que és la seu d'aquest de, de de grup d'escoles de, per, de, de perruqueria. Bogeria, que ja, ja, està actualment tant a tot Espanya com a Portugal, amb més de 70 centres, i, bueno, i avui obrim la, la seu on d'alguna manera liderarem i formarem a tot, tot l'equip docent de, de, de tota l'acadèmia. Com és aquesta especialitat de perruqueria? Quan pensem moltes vegades en fer-nos perruquers o perruqueres, evidentment pensem en les persones. Vosaltres, Artero, i treballeu, perquè tot el vostre material, de tisores i de més professionals, sí que ho feu també per perruqueries eh, que tenen a senyors i senyores, però heu pensat, escolta, hi ha un altre sector que està pujant moltíssim, que és el dels animals de companyia, ben arreglats i amb aquells pentinats tan macos. No? Sí, bueno, com has dit, estem amb els dos sectors, amb el sector de la perruqueria i amb el sector de la perruqueria canina. No? S'ha de dir, perquè ho sàpigues, l'empresa va néixer fa més de 100 anys a Manresa i estava dedicada només a grans animals, a esquilar a cavalls, a esquilar a ovelles, que és el que en aquell moment es feia. No? Però bueno, hi ha un moment que els gossos entren a dintre de les nostres cases i aquí és on neix la perruqueria canina, no? la necessitat de, de del perruquer. Per què? Perquè el gos està dintre de casa, necessita una higiene que no té de forma natural, perquè està dintre, i, i a més té unes necessitats de, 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 de bellesa no? en funció de, de l'estàndard de cada raça. Llavors, el que intentem explicar i formar i ensenyar és co, quina higiene necessita cada raça i, sobretot, com poden realçar i dissimular les virtuts i els, possibles defectes que tingui cada exemplar en funció de l'estàndard de, de cada raça. Eh, eh, tradicionalment hem vist com això es feia molt a altres països. Al principi ens semblava estrany fins i tot no veure com la gent eh, doncs invertia diners en fer-li certs pentinats als seus gossos, que nosaltres aquí a Espanya ho, ho, trobàvem raríssim, però els temps han canviat molt i ens hem apuntat a aquesta moda i a aquesta manera de, sobretot, higiènicament tenir els gossos ben arregladets a, a casa. No? Una altra cosa també és voler participar potser en algun concurs i de més, no? però la tradició d'on neix? La, la tradició, eh, els països que sempre d'alguna manera han estat molt ca, ca, al davant de tot aquest, de, de, aquest món, ha sigut bueno, tant França com Inglaterra com Estats Units, han sigut molt pioners, però realment en aquí, en el nostre país, està passant que el nivell dels perruquers, dels criadors, és molt alt. Estan, són referents a tot el món, vull dir, tenim gent del nostre equip que està cada cap de setmana a diferents països del món, des de Japó, a Taiwan, a Xina, a Estats Units, a Bèlgica, doncs formant i ensenyant tots els seus coneixements. Con qual podríem dir que sí, que potser ha nascut molt més, s'ha evolucionat molt més el sector de l'animal de companyia fora d'aquí, però que aquí tenim autèntics, autèntics genis. Alguns d'ells són mestres, professors d'aquí de l'escola, de l'acadèmia, que ensenyaran a noves generacions de perruquers canins a introduir-se en aquest món i a entendre com és aquesta perruqueria canina. No? Exacte, sí, i ho farem de diferents formats. No? Per una banda pot ser un format d'alguna manera de, de seminari, de taller de treball, de curs bàsics, de curs avançats, d'especialitats, de monogràfiques, i, i d'aquesta manera doncs, aconseguim formar amb el que cada un necessita més. No, no és el mateix la persona que s'inicia en aquest sector, el que ja porta anys i vol millorar pues, amb alguna tècnica o, o alguna raça en concret. És a dir, que algú podrà estudiar de zero i també gent que ja en sap millorar i perfeccionar. No? La plantilla, de, de, tot el plantell de, de, de professors, com deies tu, tenen un ampli currículum, són gent que ja està formant a, a molts països i que vindran aquí a l'escola, però els alumnes tinc entesos que també venen o vindran de tot arreu. No? Sí, bueno, aquí concretament en aquesta seu les nostres previsions són de 1.500 alumnes que cada que passin per, aquest, per, aquesta, bueno, per aquestes sales. No? I, i, I amb tots aquests formats que et deia, no? des de zero a, a, gent que ja és molt bona però que volen millorar amb algun detall, amb alguna tècnica, tècniques d'estisora, tècniques de stripping... Ja... Realment és molt complex aquest món. Molt eh? Molt complex, em fa l'efecte, no? I què? perquè a més, com tu deies, cada raça de gos és un món, no? Sí, sí. El, el perruquer pensa que té que conèixer molt bé com és l'estàndard d'aquella raça perquè després, quan té l'exemplar a sobre de la seva taula, pugui dir, ostres, aquest gos és una mica massa llarg. Tinc que fer un tall que d'alguna manera aconseguim escurçar-lo, no? o, o li falta qualsevol cosa, doncs ells han de ser capaços de, de millorar, realçar les virtuts i dissimular qualsevol. Home, moltes vegades hem improvisat a casa i li hem tallat el cabell al pobre animal de qualsevol manera i es nota molt, sí no? Moltes vegades ens comenten, l'has tallat tu el cabell al gos, no? Es nota, no? És a dir, evidentment hi ha una tècnica i una professionalitat al darrere. Home, és molt gran i bueno, ell està al nivell que actualment hi ha campionats de perruquers, de perruquers que, que, no es valora la qualitat del gos, aquí es valora la qualitat del perruquer, on el perruquer en un temps limitat doncs és capaç de fer el millor treball de tots. No? I ara, justament, aquest cap de setmana tenim un gran campionat eh, que és internacional, venen de tot el món a participar i, i vull dir, és, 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 és un moment per veure la millor perruqueria que hi ha al món. És a dir, la millor perruqueria canina la tindrem a Barcelona amb aquest campionat que es farà al poble espanyol, oi? Exacte, sí, sí. Estarà durant tant dissabte com diumenge, hi ha diferents grups i, i, i moments on, on cada per grups, per exemple, els canitges participen junts, els gossos de pèl dur participen junts i, i bueno, els jutges tenen molt, molta feina perquè realment no és fàcil. Quan el nivell és tan alt, les diferències són molt petites i costa molt donar el veredicte i fer un, un, un guanyador, no? Quan... Hi haurà, a més a més, com deies, no? diferents especialitats segons diferents tècniques i diferents races. Sí, sí. no? Penses tu que és una professió amb futur, aquesta del perruquer caní? Bé, en futur claríssim i molt, molt futur té. Eh, bueno, parlem de les crisis que han hagut aquests últims anys, que hem patit la majoria, i aquest sector eh, pues d'alguna manera s'ha mantingut fort i ha seguit creixent amb una tendència d'anar pujant poquet a poquet. El ser perruquer caní, dic jo, que també té una mica de psicologia cap a l'animal, no? Perquè quan li has de tallar i posar les tisores a prop a un animal, suposo que també eh, s'estudia aquella manera de fer calmar l'animal perquè tu puguis fer la teva feina, no? Sí. I que no tinguis por que et mossegui l'animal. Sí, bueno, aquí jo crec que s'ajunten dos, dos factors claus, no? El perruquer, per una banda, té que ser un gran amant de, de dels, dels, dels animals, dels gossos, perquè si no ja no, ja no ho faria, i després té que tindre certes habilitats artístiques, no? perquè d'alguna forma estan fent una obra d'art a cada a cada exemplar que els hi porten a les seves perruqueries. Bueno, quan com comencen els primers cursos? Bueno, els primers cursos ja tenim de, demà, venen 70 professors de, de, de tots els nostres centres i bueno, faran un taller de treball amb maniquís, amb maniquís perquè fem servir maniquís també per per formar i ho faran amb amb 7 o 8 professors que venen de Xina a formar-los. Els xinesos amb això són tremendos, ja ho dominen moltíssim. Sí, sí, són uns cracs. Són, sí, sí, son. eh, per exemple, dissabte, diumenge, que hi haurà això al poble espanyol, aquesta competició. Quins trobes tu que són els països més punters, més canyeros a l'hora de presentar amb els seus perruquers bones, eh, bones, bones creacions artístiques? Bueno, d'alguna manera cada, cada país té les seves especialitats. No podem dir mira, els, que els americans són els que faran les coses més xules, no perquè, per exemple, els xinesos pues, són molt bons amb el que se li diu una tècnica, es diu Asian Fusion, no? que d'alguna manera el que intenten és, és amb, els seus, amb els seus treballs, fer el, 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 el gos una miqueta més proper a la persona, no? fan talls molt dolços... L'humanitzen una mica. Sí, d'alguna manera podríem dir això, no? els fan més monos, no? més, més... Més cucos i sí, eh? que, semblen, que semblen peluixos, eh? Sí, sí, sí. sí, sí, sí. És, aquesta, és una tècnica de perruqueria, però n'hi ha d'altres, no? Sí, però l'última tendència que s'està movent molt a tot el món és aquesta, no? la de la d'Asia en Fusion. I després hi ha races que doncs, potser tenen més afinitat a França o com puguin ser els canitxes, però, però vull dir, està bastant repartit el tema, eh? no podríem dir que hi ha un líder clar amb alguna cosa perquè, perquè no, no és així. Bueno, doncs us agraï moltíssim que ens hagueu posat al dia sobre aquesta professió tan desconeguda, perquè imagino que hi ha molta demanda de gent jove que vol fer-ho, Sí, hi ha una demanda i realment el, el, els negocis que busquen perruquers, els hi costa molt trobar perruquers en qualitat i amb coneixements per, per treballar les seves instal·lacions, sigui clíniques veterinàries o a grans botigues. Ho veieu, no? Hi ha professions amb sortida i amb oferta de treball segur. Moltíssimes gràcies, Àlex, i felicitats per portar tots aquests anys en el sector de la perrucalleria i ara posant-vos les piles amb aquesta nova modalitat que obre una altra porta de feina, una altra entrada laboral a molta gent jove que es formarà amb vosaltres a l'escola. Sí, gràcies a vosaltres per vindre i per interessar-vos i dir-vos que realment hi ha ja en aquest moment molts milers de persones viuen d'aquest sector en el nostre país, eh? milers de persones. Gràcies. Gràcies.